Des de la primera edició del Sonar, que el conjunt de música contemporània Barcelona 216 participa al festival. Provinent de la tradició musical clàssica, quan arriba el mes de juny, aquesta banda col·labora en projectes d'artistes internacionals innovadors. Per parlar de la Barcelona 216, el Sonar i la tradició clàssica, hem anat a buscar el director de la banda, en David Albet. Nosaltres érem grup resident al CCCB i arran d'estar en aquesta casa doncs vam entrar en contacte amb el Sonar. Això acostuma a ser bastant gratificant, perquè normalment aquest perfil de compositor el que no busca és la complexitat de nota a nota, sinó de la forma i totes les coses, tot un altre món. Enguany, la Barcelona 216 participarà en la nit de cloenda del festival, el diumenge 16 de juny, tocant la reinterpretació que el compositor britànic Max Richter ha fet de les quatre estacions de Vivaldi. El que fa ell és una reinterpretació. Això és divertit perquè el de reinterpretar música d'altres èpoques i portar-la a llenguatges actuals s'ha fet al llarg de la història de la música bastant, però tampoc el que un es podria arribar a pensar. I la veritat és que no és per fer-se el xulo, però realment aquí que han vingut han quedat absolutament encantats. Però com veuen aquesta unió els més puristes de la tradició clàssica? En David Albet ho té molt clar. Home, jo no sé com ho veuen, però s'ho troben cada vegada més i és un signe de que realment ho deuen, si no veure-ho bé, quan ho descobreixen s'hi agafen. El de la música no són compartiments estancs com res. Tot està barrejat i tot s'influeix. I també el públic veu bé aquest encreuament de gèneres. La resposta ha superat tant les expectatives que Max Richter i la Barcelona 216 oferiran dues sessions aquest diumenge per satisfer la demanda.